paz, de país atentamente resistiré, morido pero bueno, aportaré los años de gobierno del PP, solo por ver cómo Jo soc la filla de Mati Marraïa. Qui oficia de portaveu? Tu mateixa? Doncs mira, podries explicar breument per a la revista Alteritat els motius d'aquesta concentració? Doncs els motius d'aquesta concentració és no volem la cessió de sòl públic per a construir centres privats i per tant estem així reivindicant la cessió, que el sòl públic siga per a construir centres públics, que són els que realment garanteixen la igualtat de condicions per a tots i totes. Moltes gràcies. Llorente